tercer premi d'honor se'n va amb 287 punts. Se'n va a la travessia de Sant Antoni. Ho estem notant, les seves vibracions, i ens felicitem de veritat de tot cor a la travessia de Sant Antoni pel tercer premi. Segon premi d'honor, 288 punts, carrer Mozart. Aquest és el moment del carrer Mozart que recull el segon premi d'honor del concurs de guarnits de la Festa Major de Gràcia 2019. Carrer Mozart. Premi d'honor de la Festa Major de Gràcia 2019. 293 punts. Carrer Progrés.